I sí, ara ve el moment del nostre Toni Monsó, el nostre psicòleg de referència. Avui tothom sou de referència, Què tal? Com estàs, Toni Monsó? Bé, ets la persona a qui saludo de referència. O sigui, la meva referència de saludar ets tu. O sigui, quan saludo bé, et saludo a tu. Lo pondré en LinkedIn, esto. ¿Qué tal? Sí, sí. ¿Cómo hacemos? Y aparte, 7 personas se están interesando en ti. Sí, ¿no? Y lo típico que te hace la validación de Photoshop, en plan, se le da bien Photoshop, se le da bien, yo qué sé, Premiere, no sé qué, y es como esto porque lo hacemos nosotros. Saluda súper bien. Sí, sí. Bueno, centrem-nos una mica, a veure què passa, què portes avui? Bueno, avui una nova edició de Toníric, que, com sempre, recordeu enviar els vostres somnis perquè jo els interpreti al 657 047 037 i recordo a la... Una cosa, dius el mòbil superràpid, digues més lent perquè la gent, els seus cotxes que estan ara en caravana, ho puguin apuntar. Vale, un 6, un 5, un 7, un 0, un 4, un 7, un 0, un 3 i un 7. Molt bé, perfecte, segueix. Doncs recordo la dinàmica, que és que jo interpreto somnis, bueno, no m'esteu veient, però estic ficant les cometes, interpreto somnis, i tu, Rocío, al final tries quin és el que més ha agradat. El que guanyi rebrà un lot de caves Soler i Casasús. No passarà això. Bueno, avui somnis de temàtica familiar, perquè el programa se m'ha comentat que és de temàtica familiar. Així que totes les persones que m'han enviat àudio i jo interpreto són com de la família. Oh, vaya. Uau. Te superes cada setmana. Sí, és que encara que pugui filar-los, és que m'agrada més buscar l'excusa patillera. Vale. Una mica com l'art contemporani en general, no? Que t'esforces més a l'explicació que en l'art mateix. Molt bé. Correcte. Representa la superficialitat de la societat postmoderna. Pues algo així. Molt bé. El primer àudio que t'he portat avui, Rocío, és Cremita de la Buena. Ens l'ha enviat en Jordi Pallarès, que és com de la família, i l'he titulat Rebelión en la granja. A veure si tu m'ho saps interpretar. És que hi havia un ramat d'ovelles que em segrestava. Eren ovelles que caminaven sobre les seves potes posteriors, diguem-ne, o sigui, caminaven com els humans, i bueno, bàsicament aquestes ovelles em segrestaven i em conduïen, em portaven fins a un iglú, i a dins d'aquest iglú m'emmanillaven. I em tenien allí, emmanillat, dins d'un iglú, i elles, també dins de l'iglú, davant meu, doncs anaven parlant, diguem-ne, de què és el que havien de fer amb mi. Uau. És una mica a Caterina Albert meets Josep Carné, una mica en plan una cosa ahí, una pesadilla raríssima. Uau. Has relacionat Josep Carné perquè són ovelles? O sí. No ve per aquí? Josep Carné es deia Carné, però no era un carné, o sigui, era una persona, era un bíped, un homínid. Home, és fotut que et segrestin ovelles, perquè jo és que m'imaginava, estàs intentant despertar-te del somni i les cabrones et salten per davant i tu, merda, m'estic quedant a dormir. I clar, potser va contar ovelles y se le fue de las manos, en plan, estamos hartas, cada noche nos utilizas, se acabó, hasta aquí. Ja n'hi ha prou. Per això, Rebelión en la granja, veus com està tot molt ben relacionat. També, en el guió he escrit un acudit molt dolent, que es diu, què passaria, no?, si una ovella et truca demanant un rescat? Llavors estaria en plan el negociador, ¿qué quieres, oveja? Diu, un helicóptero y pasaportes y 20 millones de dólares. No estava malament. No estava malament. Podries haver-ho evitat. Podria haver-ho evitat, però estava bé. No, o què? Estava bé, sí. Exacte, estava bé. Va. Les meves fonts d'internet, que són pàgines com Euroresidentes, diu que somiar que algú et segresta és pèrdua de llibertat. Ja et diria, sí, en el món dels somnis, i la casualitat és que també al món real. Per tant, no ho sé. Jo crec que aquest somni l'hauria d'interpretar la farmacèutica d'Olot. No. Així que passi la farmacèutica... Ui, crims, mare meva. Avui crims. Quan estem gravant això farem crims. I la setmana passada...
Sí, sí. És que realment no sé, no sabria interpretar-ho, perquè és tan boig, perquè jo he pensat com que les ovelles no eren ovelles, sinó que eren persones que eren els seus pares, que s'havien disfressat d'ovella, i l'Uglu era un congelador, i el Jordi havia robat un frigopié, saps? I l'estaven castigant per haver robat un frigopié. Però és que em sembla tan... A ver, no sé qué es más loco, Madre mía. Clar, és que la interpretació meva és sueño. molt boja. És que l'Iglu aquest, és que m'ha desconcertat l'Iglu. Què pinta un Iglu? Què Jo què estàs sé. veient, Jordi? El pingo? Bueno, ellas están preparadas amb el cotó a sobre per anar a baixes temperatures. Però ell Sí, no. no, Potser el sí volien està. matar de... Joder, me sale ahora. Tinc de ser hipotèrmia, això. Però és que tampoc sabien ben bé què fer amb ell. Era en plan, tu, què fotem amb aquest? Saps? És com, hòstia, l'hem segrestat... O sigui, no hi havia pla, no hi havia pla. Mira, com a la farmacèutica d'Olot, no? No hi havia pla. Vull dir, era com... Vale, l'hem segrestat. And now what? Saps? Per què serveix un humà? Doncs jo ja us ho dic, ovelles, per res. Mateu-nos a tots. Sí. Aquest era el meu consell. Si ets una ovella, estàs escoltant aquest podcast, ràdio, el que sigui, mateu tots els humans. I seguim. No ho doneu Amb el idees sa- les ovelles de Prat, que hi ha moltes. N'hi ha moltes? Merda, estem perduts. No mateu mai això. El segon àudio, vale, ens l'envia una coneguda del programa. És el tercer àudio que envia, que és la magnífica, meravellosa, increïble, fantàstica Jo Ortiz. I és un àudio que m'ha fotut tant la turra que l'he dividit en dues parts. Vale? L'àudio l'he titulat Ploro jo i la muntanya calla. Jo somiava que estava intentant pujar una muntanya, ¿vale? I hi havia una noia que em deia, jo t'acompanyo, i jo, no, ho faig sola. I ella, no, però jo te't puc ajudar, no sé què. Bueno, començava a apretar-me, i jo, que no, que em deixis. I finalment accedia que m'acompanyés, però em posava a plorar com una desconsolada del pal. Jo no vull que aquesta noia m'ajudi, però no tinc més remei. I de cop i volta estava per la muntanya, que era molt rocosa i superescarpada i bueno, un drama de muntanya, que m'apareixien de cop dos nois també, que representava que venien a ajudar també. Vale? I ja s'ha acabat aquí l'àudio. S'ha quedat aquí amb la xerpa pesada, no? En plan, tu va, que t'acompanyo. I la pobra Gemma ja en plan, però és que... Però plorant i tot, O sigui, mare meva. A tu Oh, és t'ha que és passat molt algun cop... frustrant. T'ha passat algun cop que algú vulgui anar a un plan teu i et faci plorar de lo passat que és aquesta persona? És heavy, Segurament sí, i al final se n'ha adonat. Vull dir, que era una xerpa pesada i psicopàtica, perquè vas amb algú que està plorant, segurament estava en plan... bueno, segur que se li ha ficat algú a l'ull, és al·lèrgica, i clar que és al·lèrgica a tu, que ets una pesada. Vull dir, deixa-la en pau, està intentant caminar per la muntanya. I després venen aquests nois misteriosos. Què farà el patriarcat, Rocío? Què creu? No, avui no tinc opcions, Què creus que farà el patriarcat? Coses dolentes. El patriarcat sempre fa coses dolentes. I venien allò amb això que porten per fer escalada de veritat, saps? Per fer ràpel i això que porten els arnessos i cordes i... Bueno, no sé com es diuen les coses que fan servir per fer escalada. I em lligaven per ajudar-me a pujar i un dels nois feia un nus senzill. I jo, escolta, que això se et desfarà, Vull dir, a mi no em facis pujar aquesta muntanya amb aquest nuset. I em feien anar escalant, però escalant. O sigui, anava vestida normal, amb el meu anorac, amb el meu no sé què, però escalant. I vinga a escalar i vinga no sé què. I s'anava tornant tot fosc i boirós i això. O sigui, jo veia tres en un burro i em deien, no, tu passa davant. I jo, com que jo passi davant, si no sé on anem. I de cop passàvem com per un pont d'aquest penjant, que porten, o sigui, que vas per una cordeta i lligat com si fos una tirolina, però caminant per allà. Tot boirós i, o sigui, que no, jo no veia res. I em feien passar al davant i jo dic, no estic entenent res. I m'he posat a plorar, m'he despertat mig plorant. O sigui, m'imaginava coses dolentes. Però és que els tios t'obliguen a anar d'escalada, la puta escalada d'aquest país, que és una pandèmia de veritat, això sí que no ho aguanto. Quina puta merda. Normal que plori. Normal que plori. Segur que estaven allà en plan, va, una mica més amunt, que hi ha millor llum i així ens surten més maques les fotos pel Tinder. Ai, la puta escalada, de veritat, No, això, mira, és que a Tinder és una plaga, esto. O sigui, tots els homes a Tinder fan escalada. Basta ja. No sé, o sigui, no. I no només els nois, O sigui, també s'està extenent entre les dones.
Jo aviso. I també hi ha moltes que bussegen, que no sé molt bé quina gràcia està... Aviam, si no hi ha oxigen sota l'aigua, vull dir, potser és que no hi hauries d'anar-hi, no? Què vol dir? Bueno, i què hi ha a sobre la muntanya? No. O sigui, no et Què hi ha al pensis final de la paret de la muntanya? Tampoc hi ha res? No, jo en cap moment el meu atac contra els bussejadors era a favor dels escaladors. Per mi són com Vox i Podemos. Bueno, allò que diuen, no? Que es toquen els extrems. No, ja ho sé que no és així. Que el Prat governen els comunistes, que encara s'enfadaran. Sí, això és així. comunistes. Bueno, jo li recomano, ja que estem parlant d'això de Tinder, a Tinder segurament al món femení hi ha noies que posen más de vino que de cerveza, más de noche que de día, más de mar que de muntanya. Pues a la Gemma jo li recomanaria posar-se más de mar que de muntanya, però tatuat al front, saps? En plan, deixeu-me en pau, pesats. Sisplau. Vale, molt bé. I què més? Bueno, quina és la teva interpretació? La meva interpretació és que somiar que puges una muntanya es creu que la muntanya és un fal·lus. No, és broma. La muntanya és creixement personal, ¿vale? Llavors, potser en aquest cas, algú està forçant a madurar o a aconseguir els seus objectius a la Gemma, i la Gemma no vol. És la primera vegada que faré una interpretació mig seriosa en aquest programa. Potser vol dir això. O sigui que ella vol fer el camí sola, hi ha gent que és com, jo t'ho vaig dir, és com, no, ho vull fer sola, que ha de ser la meva responsabilitat, i que els homes no li ajuden en aquest camí, sinó que li fan sentir insegura en aquest camí. Bueno, els homes i les dones. O sigui, ella vol al seu ritme. Les dones la pressionen i els homes la fan sentir insegura. Sí. Pot ser. I els ponts elevadizos entre la bruma representen els obstacles. I la muntanya rocosa és treballar a la Corporació de Mitjans Audiovisuals Catalans. I al final està Toni Cruanyes i Tomàs Molina. No, i arribes a dalt i el Vicent Sanchís, que et rep amb unes taronges, perquè és de València. Jo suposo que tots els valencians et donen taronges, a la mínima que poden. Sí. Molt bé. Després d'aquesta interpretació vaig a l'últim Audi. Audi? Que és de l'Elisabet, que segurament us sona per ser membre d'aquest programa. L'Elisabet... no em surt algun nom, Elisabet, què més? Cruz, és que mai em surt. I bueno, ens envia un àudio que he decidit anomenar La confiança fa fàstic. Érem la Rocío i jo i dues persones més, ¿vale? I estàvem com de vacances, però era a casa d'una d'aquestes dues persones misterioses, ¿vale? I aleshores, de sobte, em diu, té una tovallola i si et vols dutxar tranquil·lament, dutxa't. Total, que ni la Rocío ni aquestes dues persones sortien de la dutxa i jo, per favor, podeu sortir? Vull intimitat. És com, quina vergonya. I ells, bueno, però et fa... O sigui, per què? Perquè no hem de sortir, per què? Vull dir... Hi ha confiança. Hi ha confiança, exacte, era això. Jo, bueno, ja, però és que em fa com cosa, sabeu que tinc molt complexa, tal, i deien, no, oblida't el complexe, no passa res. I jo, total, que jo em dutxava, o sigui, jo, doncs, bueno, doncs res, doncs em despullava, m'anava a ficar dins la dutxa, i de sobte, una d'aquestes persones em deia, Eli, per favor, què estàs fent, exhibicionista? I jo, escolta, m'acabeu de dir que no s'ha de tenir complexa i que tenim confiança, perquè què m'esteu dient? Total, que marxaven, en plan, és que aquesta tia de veritat és una guarra, i jo, per favor, i aleshores, quan ells marxaven, la banyera s'omplia de serps, però moltíssimes serps, però era molt bèstia, i jo em cagava i clar, sortia despullada corrents, i jo sortia pel poble cridant nua, i les serpintes com que em perseguien, i jo cridant els vostres noms. Wow, no recordaba que Elizabeth había enviado una nota de voz de este programa, pero bueno, me alegro de que al menos reservara el anónimo para ciertas personas. Sí. Bueno, de fet el va fer al teu costat, o sigui, hi ha algun moment que surt la teva veu. T'ha agradat el títol, ara que ja l'has escoltat? La confiança fa fàstic? Sí. Tenia una segona opció que era la confiança fa fàstic, però les serps fan més fàstic. Però les serps més, sí. O sigui, és que, és veritat, mira, jo ja explicaré en aquest programa, clar, l'Eli i jo, com vivim juntes, clar, és veritat que tenim aquesta confiança per estar com despullades, no es la suda, estem parlant mentre l'altre està al lavabo, ens la suda tot això, clar. Llavors aquesta imatge en el seu subconscient ja hi és, perquè és el nostre dia a dia. Però clar, davant d'altres nois, pues, és com una mica, ojo, cuidado.
Però sí, que sí. aquestes persones són nois. Vale, m'ho apunto. Saps com anar traient dades? Crec recordar que sí. Sí, no, jo no sé qui són, però bueno, em fa gràcia. Vaig a la interpretació perquè, abans de comentar aquest somni, perquè, segons Freud, Vinga, va. soñar con Allá vamos. víboras, serpientes o cualquier otro elemento alargado refleja un impulso sexual insatisfecho o reprimido. Aviam, a veure... Jo no sé qui són aquestes persones misterioses. Ara sé que són nois. Però, Elisabet, com t'ho dic? Comptant que tu et despulles i després et persegueixen serps, jo crec que l'amic Freud no va tan mal encaminat. Sí. Planteja't si tens algun impulso sexual insatisfecho amb alguna d'aquestes persones que estaven al lavabo amb tu. Jo només... Segurament seria amb mi. Jo segurament seria amb mi. Segurament. M'ho has dit. Tenia la hipòtesi, que podia ser tu. Sí. Però després he pensat, viuen juntes, passen moltes hores soles, jo crec que ja estaria satisfet, aquest impuls. Això també és veritat. Llavors, 2 més 2 són 4, he dit, no serà. O potser volia un rotllo, una orgia, no? En plan, vinga, festa. No sé, a veure, això és el seu somni, no és la seva realitat tampoc, però bueno, jo què sé. Però dins del seu inconscient, aviam, que una cosa és el que somiem, el que pensem, no és il·legal somiar i pensar coses. No passa Però a vegades res. hi ha coses que somien que són il·legals, però sí. No pots... O sigui, que són il·legals al món real, però mentre siguin somnis, tot és legal. Ja, però t'aixeques en plan traumatitzat, en plan, hòstia, uf. Sí, home, clar, he somiat que he segrestat algú, home, sí, però vull dir, no aniràs a la presó per somiar que has segrestat algú. O per somiar que deixes els teus fills sense sopar una nit. No els hi passarà res als fills dels teus somnis. A part, ni els has deixat sense sopar. Si ho penses bé, és millor somiar-ho que fer-ho a la realitat. Perquè en somnis home, és una manera no que el teu cervell fa per preparar-te per situacions d'aquest tipus, en plan, et proposa aquesta situació per veure com t'enfrontaries i clar, depèn com tu en aquest somni potser estàs com més alliberada d'ansietats i pors i no sé què, doncs et veus reaccionant d'una manera diferent a la que faries a la realitat. No sé, a mi me'n passa això molts cops, de plan de... El típic de t'has enfadat amb algú, hi ha algú que ja fa 1000 anys que no li dius res, algú amb qui tens sentiments, i és com els teus somnis, és com et fiquen allà i t'empenten en plan, bueno, què? Què haries si estuvieras aquí, no? I és això. Per això estem aquí fent aquesta secció, bàsicament. M'agrada bastant la teva interpretació, saps? Com una sala de realitat virtual augmentada, saps? És els teus somnis. M'agrada molt aquest concepte. Gràcies. De res, espero que més gent et feliciti i per això crec que dona per sèrie, per sitcom i ja està. No te l'hago més perquè tens que decidir quin dels 3 t'ha agradat més. Recordem als nostres oients i oientes que la primera opció és Rebelión en la granja, on unes ovelles segresten el pobre Jordi Pallarès. Ploro jo i la muntanya calla, la Gemma Ortiz, que vol aconseguir les seves metes, però hi ha pesaos que volen que ho faci al seu ritme i no al ritme propi de la Gemma. O Sí. la confiança fa fàstic i les serps una miqueta més, on sembla ser... Jo no... Estic dient que no estic... El subtext és que... Bueno, hi ha uns certs impulsos sexuals d'una tal Elisabet, que no és la nostra Elisabet, Per nada. para nada, que potser els està reprimint i jo no et dic que faci realitats, però fes-ho realitat, que seria divertit. I després envia-m'ho comentant la jugada. No, però estaria bé parlar amb aquesta gent, en plan, reunir els dos misteriosos i tu, i dir, ei, que l'altre dia el Toni va dir que potser no sé què, i aviam com cau la notícia. Jo només dic que aquests dos misteriosos ja s'han reunit, ja s'ha parlat tot això. Això ja és de fa temps. Està fuera de lugar, toda esta situación. Salseo sabionda! Bueno, pues ja està, ho hem deixat a dalt de tot, perquè la gent estarà, what? Efectivamente, este es el mejor sueño porque es de mi Elizabeth. ¿Qué voy a decir? O sea, va a escoger ella siempre.